Aquests dies també està en marxa la campanya de la garrofa. La baixada de la producció d'aquest aliment ha provocat un augment de preu i això fa que el risc de robatori de la garrofa augmenti considerablement. Per intentar evitar-ho i controlar millor la traçabilitat del producte, es demana la declaració única agrària a tothom qui entregui la collita a les cooperatives per assegurar que són els propietaris els qui porten les garrofes i no algú altre. Joaquim Domingo, quin és el preu per quilo que s'està pagant però d'aquest llegum enguany? Bona tarda, Jordi. Enguany es paga entre 1 euro i 1 euro 20, o sigui, una quantitat bastant considerable respecte a anys anteriors. Per exemple, podem veure aquest cabasset, que més o menys hi deuen haver uns 10 quilos, per tant, serien uns 10 euros de benefici que s'arribaria a pagar per aquest cabàs. Parlem amb Guillermo Lleó, que és portaveu de Unió de Pagesos. Bona tarda. Hola, bona tarda. Ens pot fer una valoració general de com va la campanya de la garrofa enguany? Perquè hem de tindre en compte que s'està dient que la producció és baixa i tot i així s'està pagant bastant bé. Sí, la producció no ha sigut tan bona com la de l'any passat, però els preus són més elevats i han ajudat molt, com has dit, a euro i poc més. I a veure, esperem que es pugui recollir tota, que no lo tema robatoris no mos faci a perdre ingressos als pagesos i a veure com acaba. Estem parlant de robatoris. Ja fa anys que des del sindicat els pagesos esteu reivindicant i denunciant aquesta inseguretat a les vostres finques i enguany s'han intensificat els controls per part dels Mossos d'Esquadra. Heu notat una disminució d'aquests robatoris? Sí, per part dels Mossos d'Esquadra han intensificat el que és la vigilància, els controls, els polígonos, a les empreses que compren. En un principi, aquí sempre els robatoris comencen una miqueta més tard. Ara, més a més, els robatoris són a la part del Camp de Tarragona, perquè madura abans la garrofa, i aquí sempre comencen una mica més tard. De totes formes, també els pagesos, per cada any, fan la collita més aviat, i això també fa que no es puguin robar tant el fruit. Guillermo, moltes gràcies i bona tarda. Molt bé, bona tarda. Hem pogut veure aquest cabasset i parlem també amb un dels pagesos de la finca, que també ens explicarà a Tres Generals com estan en la campanya. Bona tarda, Saurín. Bona tarda. Com comentàvem al principi de la connexió, s'està pagant entre 1 euro, euro 20. Creieu que és un preu just per aquest producte, tot i tenint en compte que ja la producció és baixa? És un bon preu. L'únic que hem de saber és... estem parlant de menys de mitja collita, per això el preu està acompanya. L'únic que hi ha un problema que estem fent la garrofa molt pronta i és molt... Tenim que fer-la caure i tardem, tenim que pagar més treballs i estem perdent una mica, perquè abans se feia tot, quan estava una vegada caiguda ho recollíem. Les pluges torrencials d'aquestes dues setmanes que hi ha hagut tant aquí a la comarca del Baix Ebre com al Montsià, us ha fet també, és un dels factors que us ha fet tirar endavant la collita abans d'hora? Bueno, s'ha adelantat una mica, l'únic que tampoc molt de mal aquí no ha arribat a fer l'aigua aquí al Perelló, no ha arribat a fer molt de mal, però bueno, bé, ha anat bé l'aigua. I com a pagès també la humitat ha afectat també el fruit? Sí, claro, afecta perquè els preus han estat uns quants dies que no han volgut entrar fruit i claro, ha plogut fora de temps, però bueno, més val que plogui fora de temps que no. Doncs moltes gràcies per aquesta estona i bona tarda. Moltes gràcies. Mentre duri la campanya de la collita de la garrofa, els Mossos d'Esquadra controlaran els accessos a les finques i demanaran d'un als transportistes per assegurar que els productes que porten en el seu transport són propietat de les finques.